Al Servei de Ginecologia i Obstetrícia promovem la cesària humanitzada perquè el procés quirúrgic sigui el més semblant a un part. La cesària és una intervenció quirúrgica important, però és una forma de naixement i un moment molt especial per les dones i les seves famílies. Treballem perquè aquest procés sigui el més humanitzat i respectuós possible, millorant l'experiència de les famílies, fomentant el vincle mare-nadó i la lactància materna. Sempre que sigui possible, podràs estar acompanyada per qui ho desitgis, igual que en un part. Que l'ambient en el quiròfan sigui el més amable i respectuós possible, amb l'opció de poder triar una música que acompanyi el naixement del teu fill. Si el teu nadó s'adapta bé, es promou el contacte pell en pell amb la mare des del minut 0 i en cas que la mare no el pugui realitzar, s'ofereix l'opció al seu acompanyant. La lactància materna també s'inicia de forma precoç al quiròfan per tal de fomentar el vincle mare-nadó. I finalment, la recuperació en el postpart immediat té lloc en una sala de parts, fins que la mare, el nadó i el seu acompanyant siguin traslladats a la planta d'hospitalització. Amb aquest enfocament es busca que el naixement per cesària sigui una experiència positiva per les famílies.